Beatífics i els Irreductibles. Som a l'any 52 abans de Crist. Tot Lutècia està ocupada pels romans. Tot Lutècia, no. Fluctuat nic mergitur. Un petit grup d'irreductibles animals conduïts per l'Ideafix rebutja una vegada i una altra l'invasor. Ideafix, que em podries portar molles de pa? Sí, asmàtics, estigues tranquil. Ostres, té cinglot? Ah, aquest també. Ja n'hi ha tres. Ah, i ara quatre. Que és estrany. Pobre de cursis, ets el canollat. Has tornat a tipacar el meu germà. Això no vol passar. Patateta, beu-te-la sense respirar. És aigua bona de la font. La patata farcida també. La turbina i jo hem vist tot de Lutècia que els hi passa el mateix. La patata farcida està així des d'ahir. No sé què passa, Ideafix. Aviat els Lutècia estaran immunitzats contra els miasmes. He purificat l'aigua de les fonts amb una potinga feta amb peix fermentat. Gustós i sa alhora. Un pas més cap a la civilització. Ah, arribarà el dia que Lutècia visqui del tot segons les regles romanes. Oi que sí, reineta? Aviat s'hauran acabat les malalties. General! Oh, això no pot ser. Què passa aquí per Júpiter? General, s'ha declarat una epidèmia. Hi ha un munt de gals malalts. No sabem què passa. Una epidèmia... Tanqueu la ciutat. No es pot entrar ni sortir. Que les malalties d'aquests salvatges no arribin al meu palau. Tanquem! T'han picat pel bitxos. Au, vinga, vinga! Tothom a casa seva! L'Avier! Però si és en Pollàstrix, veniu. L'Avier! L'Avier! No t'acostis més, Gal. No té cinglot, aquest? Potser és que no està malalt. Ah, potser es tracta d'una astúcia. Nosaltres també som astuts. Bona idea allargar els pílums per mantenir-los lluny. Gal, mantinga't allunyat. Mona Lisa. Això no pot continuar. Aquest cinglot ens farà parar bojos. El druida amnèsics pot fabricar un remei. Deixa'm anar al bosc per fer-lo venir. Els druides van ser expulsats de Lutècia, Gal. No es pot ni entrar ni sortir. Ai. Hi haurem d'anar nosaltres. Podem sortir de Lutècia sense que ens vegin. Què em vols ensenyar, gos, aviam? El bosc? És on viuen els druides. Sabries trobar la casa de l'amnèsics al druida? Molt bé, li portareu un missatge, doncs. Aquests gals. Sembla que els agradi donar-me mal de caps. Almenys aquí estem segurs. Motus! Alagavius! Canvi de plans! Aneu a buscar el druida immediatament i estoveu-lo, si cal! Però no gaire fort. Necessito que curi la Mona Lisa. Ai! Què és la vegada? No entenc res. Tenim tot el dia. Tot bé al darrere? Portes el missatge d'en Pollàstrix, Turbina? És que no ho puc veure. Sí, sí que el porta. Els romans van cap al bosc. Hem de salvar la Mona Lisa, costi el que costi. Ració de teca doble pel primer que trobi el druida. Espero que no el trobem de seguida. És un descans no sentir aquells cinglots. És francament insuportable. Els imites molt bé, els gals. Per Júpiter! Aquest gos ha enganxat la malaltia dels gals! Pica't pel bitxos, estàs contagiat. Allunya't de seguida. Però, en absolut... Em sap greu, company. Antipussos. No som lluny de la cabana de l'amnèsics. Oh, els irreductibles!
dents. No em pegueu. Sóc contagiós. Espera, Devòrix. Sembla malalt. Què hi fas aquí, Romà? La Mona Lisa està malalta. Hem de portar el druida a palau perquè la curi. Per la Mona Lisa només no pensa curar els gals? No, i a mi tampoc. M'han abandonat quan han vist que estava malalt. Pobre Romà abandonat. Però tu has ben merescut, Romà. Romà o no, els irreductibles no abandonem un malalt al bosc. Vine amb nosaltres, anem a veure el druida. Ell et curarà. A mi? D'acord. Però... L'amnèsics se n'ha anat a buscar vesc, però us el puc fer jo, aquest remei. No, no gràcies. Però per què? A mi em sembla bé. Perdó, però tu qui ets? Anem junts. No, i ara? Pots prendre les pocions d'en Voldanix, però t'aviso, no donen mai el resultat esperat. Tant me fa. Estic disposat a intentar-ho. Au, hem de trobar l'amnèsics abans que els romans. Per aquí. Au, vinga, doncs som-hi. L'amnèsics no és gaire lluny. Què, ja estàs curat? Deixeu-me anar, us dic. Silenci, druida, o et picarem el cap. Bé, vés amb compte, els caps dels druides són delicats. Els irreductibles, formació d'escut. Hola, arcabús. Ei, torneu aquí! Ah, l'antipussos! Ai, bé, aquesta vegada és la bona. Crec que funciona. Almenys ja no té el singlot. Bon gosset, eh? Ara hem de trobar l'amnèsics. Company. Ah, gràcies, amics meus. Aviam què portes aquí. Anem per feina, doncs. Tornes a ser tu, patateta. Deixeu passar, deixeu passar. La meva princesa necessita el teu remei. Ostres, per fi. Sí, bé, els druides per això continuen prohibits a Lutècia. M'estimo més el bosc, però si vols evitar una altra epidèmia, n'hauries de buscar l'origen. Mona Lisa, saps com has enganxat la malaltia? No, no ho sé. Només sé que he sortit del palau i he begut una mica d'aigua de la font. Mm.
Oh, idea fix. Mirem-ho de més a prop. Aquesta aigua està enverinada. Enverinada? D'això en dius tu purificar les aigües de Lutècia? Enverinada? Com pot ser? Potser m'he passat una mica amb la dosi. No, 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 no! Jo l'hauria deixat que s'espavilés tot sol al bosc, el romà. L'idea fix té raó. Tant si són gals com romans, cal ocupar-se dels malalts. Una bona bèstia sap estendre la pota al seu enemic i portar molles al seu amic. Jo te n'hauria portat, però no m'he bellugat d'aquí. Ah, sí, abans he anat a beure aigua de la font. Oh!